bon dia. Bon dia. Bon dia, doctora. Bon dia, vostè em dirà. Explica-li, Carles. Doncs he estudiat la possibilitat de fer-me una vasectomia. I vostè, que és la seva germana, què opina d'aquests pensaments? Jo estic d'acord. Un moment, doctora. Invisibilització. Em sento totalment ignorat i com una mena de drap. Tens parella, Carles? Doncs sí, actualment sí. M'agradaria quedar un altre dia per saber l'opinió de la seva parella. Què et sembla? Com diu vostè? Desvalorització. Em torno a sentir totalment ignorat i molt trist. Vostè, Carles, ha vingut a fer-se una vasectomia, oi? Doncs sí, he vingut això. Sí. Deixa'm mirar-me una cosa, Carles, aquí diu que tens una malaltia mental i tindran de demanar un informe psiquiàtric a la seva psiquiatra. Atribució al trastorn mental. No sé si cal tot aquest procés. Em sento ja que això és l'últim que em podrien dir. Crec que no cal posar-hi la malaltia pel mig. Carles, així has vingut per fer-te la vasectomia, no? Estàs segur, no? Sí. Estàs convençut de que vols fer-li, no? Sí. Jo com doctora m'agradaria saber la teva motivació i assegurar-me de que tens la suficient informació. Sí, la tinc, la informació la tinc i me l'han donat i en principi no tinc que tenir cap problema amb l'operació. 7 de cada 10 professionals reconfirmaria que veritablement és voluntat d'en Carles que li practiquin la vasectomia. En contrast, només 2 de cada 10 usuaris pensen que el seu metge procediria sense tenir en compte el trastorn mental.